Una cinquantena d'alumnes de quart d'ESO de l'Institut Ramon Muntaner de Figueres presentaran un musical basat en la pel·lícula Fame. Aquests assajos, a pocs dies de la representació, deixen entreveure algunes de les coreografies que estan preparant. És el tercer musical que fem al Muntaner. Aquest any és el musical de Fama. Consisteix en unes 53 persones, més o menys. Ballem bastant, amb música molt actual i no cantem gaire. I bueno, també interpretem. Hi ha a cada ball diferents canvis de vestuari i s'intenta que no vagin totes iguals, però que vagin bastant conjuntades i els nois també ballen i passa el mateix amb ells. Aquests estudiants ja porten moltes hores de preparació. Portem assajant més o menys des de principi de curs, octubre-novembre. Vam començar primer amb la part que és coreogràfica, els balls, tot això, perquè és el que porta més feina. També la part de cant i bueno, també bastant la part d'interpretació la vam començar a assajar una mica més tard. Fame arriba a l'escenari del Teatre Municipal al Jardí aquest dijous dia 5 de març a les 9 del vespre. Les entrades costen 4 euros i són per al viatge de fi de curs a Itàlia.